Al segle XVIII, un llenyataire i artesà de mobles de Manlleu es va trobar al bosc un tió amb la capacitat de parlar, de qui n'ha sorgit una llegenda completa que explica la història d'un dels elements més singulars del Nadal a Catalunya. A Manlleu n'han creat tot un recorregut per descobrir l'aparició del primer tió i els seus acompanyants, un seguit de personatges que conviden a gaudir de l'essència i l'esperit nadalenc. Aquesta proposta pionera a Catalunya ha començat amb un primer cap de setmana amb èxit d'afluència. Tenim molta afluència, la veritat és que estem molt sorpresos d'aquesta nova aventura, perquè ara actualment estem amb dades d'uns 1.600 persones que han passat i potser acabem el dia amb 1.800, 1.900. O sigui que realment la resposta ha sigut molt positiva i molt bona. No esperàvem tant èxit i que aquesta història de la llegenda del tió doncs, sigui una aventura nova i que interessi tant a la comarca d'Osona. Tot plegat ha estat gràcies a la companyia teatral Mil Notes, que des del mes de juny ha estat preparant el Parc Màgic. Volem esdevenir doncs, una ciutat de Nadal. Ja fa anys enrere doncs, vàrem apostar per un nou model de campament doncs, de Reis, que va ser tot un èxit, i que doncs, com a govern, com a alcalde, doncs, vull fer una defensa molt clara de la col·laboració público-privada. És a dir, hi ha espai també per la col·laboració entre l'empresa i les institucions, i això és un èxit que la veritat ens agrada molt compartir amb una empresa tan professional com Mil Notes i que n'estem molt i molt i molt contents. La localització no ha estat escollida a l'atzar perquè els jardins de Can Puget estan situats en un punt estratègic on la intenció és que l'arribada de visitants també pugui beneficiar els establiments de turisme i restauració del municipi. Buscant un estalvi també econòmic, doncs l'estalvi doncs, de la infraestructura que muntàvem a la plaça del Vila, estàvem buscant un espai. Vam dir, però si és que l'espai el tenim i el tenim més màgic i el tenim aquí. A casa nostra, a Manlleu i aquests jardins doncs, de l'espai de Can Puget han fet possible aquest parc de Nadal, fruit doncs, de donar-hi voltes i de treballar. A la sortida, la cara d'emoció dels més petits ho deia tot. La història del primer tió de Catalunya i la resta d'activitats del Parc Màgic els van deixar embadalits. Hem vist l'àvia Eulàlia, que feia galetes. La fusteria, sí, el xisquet. Hem visitat la casa, bueno, hem anat a veure el primer tió i ens ha agradat molt, és molt guai. Explicaven diferents coses, per exemple, bàsicament la família. I l'àvia com prien les joguines i el com, tió. Sí, com fan el funcionament i tot. En preguntar-los si repetirien l'experiència, la resposta és clara. Jo sí, ja és el segon cop. Un equip de 43 persones han fet possible la primera edició del Parc Màgic, que a partir del 21 de desembre donarà pas a la segona aventura teatralitzada, El món del Pare Noel, i a partir del 28 la tercera proposta, La vida al campament reial.